Des de Tarragona, on acaben ara mateix un acte electoral, tenim Ramon Espadaler, secretari general d'Unió Democràtica i cap de llista del partit a les eleccions del 27S. Bona nit. Hola, molt bona nit i bona hora. Avui ha declarat com a testimoni en la investigació de Jordi Pujol Ferrusola per qui és un llaç més gran en aquesta campanya la sospita de corrupció, per Convergència o per Unió? No, escolta, jo he anat a fer el que faria qualsevol ciutadà d'aquest país quan el crida un jutge amb qualitat de testimoni. M'ha cridat a mi, ha cridat el conseller Milà del primer govern tripartit i hem testimoniat per espai, en el meu cas, de menys de 15 minuts i he fet aquest servei. I a partir d'aquí he reprès la campanya electoral i ara mateix em trobo a Tarragona, que acabem de fer un meravellós acte de campanya. Unió i Convergència han estat junts per més de 30 anys, però ara, si depèn de vostès, Artur Mas serà president o votarien abans a Inés Arrimadas o a Miquel Iceta? No es tracta dels uns o els altres, es tracta de quin és el nostre programa electoral, i el nostre programa electoral és molt explícit. Nosaltres el que proposem no és la ruptura, no és una declaració d'independència, i aquesta és la nostra proposta. Sí que estem radicalment en contra i en desacord amb la situació, el tracte que rep Catalunya, des de la perspectiva fiscal, però també des d'altres perspectives de competències i sobretot també d'aquells temes que són sensibles pels ciutadans i que són sensibles per nosaltres com a nació: llengua, cultura, model educatiu, llengua a l'escola. Per tant, el que proposem és, anem a la Constitució, posem una disposició, com tenen altres territoris, no fem el gran debat sobre la Constitució, sinó posem un agafador que ens garanteixi, que ens preservi aquestes qüestions que ens identifiquen com a nació, com a poble. Per tant, aquesta és la nostra posició. A partir d'aquí es pot desprendre que nosaltres el que no farem és donar suport a un govern, a un president perquè faci la declaració d'independència, com no donarem suport a aquells que ens han maltractat com a país i que ens han portat en aquesta situació, entenguis, perquè ho dic molt clar, al Partit Popular. Hi haurà molta gent que la nit del 27S voldrà comptar els vots del sí i els vots del no. Hem mirat el seu programa electoral. És difícil realment de decidir si vostès estan a favor o no de la independència. No hi estan explícitament a favor, però tampoc estan explícitament en contra. Com els hem de comptar? Doncs m'hauria agradat que haguessin pogut venir al míting. De fet, han vingut els seus col·legues. Dic, escolti, ens comptin amb el sí dels que volem la recuperació econòmica i crear treball. Ens comptin amb els del sí que estan per l'estabilitat en el govern. Ens comptin amb els del sí que estan rotundament a favor de continuar dintre la Unió Europea. Ens comptin amb els del sí d'aquells que fan polítiques al costat i al servei dels autònoms, dels pagesos, dels emprenedors, de les petites i mitjanes empreses. Ens comptin amb els del sí que, en definitiva, defensen la política de suport a les famílies i la natalitat d'aquest país. Tant debat que fem sobre les pensions, escolti, el que al final ens petarà és perquè no tenim gent que pugi a darrere, som els tercers de la cua en natalitat. I ens comptin amb els del no, de la inestabilitat, de l'immobilisme o de la ruptura, tal com es planteja en la candidatura de Junts pel Sí i en la de la CUP. Vostès no s'han parat de dir durant la campanya la paraula diàleg, establir ponts de diàleg, però la pregunta és amb qui? Hi ha algú a l'altre costat amb qui dialogar? Doncs hi serà, més tard o més d'hora hi serà. I ara no són bons temps pel diàleg, però això no priva que nosaltres seguim les nostres conviccions. I ara no és un moment d'aquí, a final de la legislatura estatal, espanyola, doncs no esperem absolutament res del govern popular. De la propera, i per això demanàvem que les eleccions al Parlament no fossin ara, sinó després de les generals, hi haurà un mapa ben segur diferent, no hi haurà majories absolutes, hi haurà d'haver necessàriament un diàleg. Aquí el que no pot passar és el que ha passat fins ara, que el president Rajoy mirés cap a un altre costat, o quan mirava Catalunya fos per posar querelles, per posar recursos i per violentar la legislació per anar contra Catalunya. I no pot passar allò que diuen Ciutadans. Escolti, mirem de passar pàgina el dia 27 de setembre. No, aquí no es passa pàgina. Aquí hi ha un poble que està disconforme, que clama, una part dels quals clamen per la independència, unes altres parts perquè siguem respectats com a nació. Per tant, nosaltres, diàleg amb qui convingui, i ens en sentim capacitats i en tenim voluntat, i a més el país en té necessitat. Totes les altres alternatives, l'immobilisme o la unilateralitat d'una declaració d'independència, no són la solució que necessita aquest país, perquè totes plegades tenen un mal destí per nosaltres. Des d'Unió poden receptar diàleg si vostès han tingut moltes dificultats de dialogar fins i tot a l'interior del seu partit. Els seus dirigents històrics s'han passat a Junts pel Sí. Fins a quin punt, per tant, el diàleg és més fàcil de parlar-ne que d'aplicar-lo? No, nosaltres l'hem aplicat. Mira, li diré el que em va dir un representant sindical quan vaig deixar el Departament d'Interior. Em va trucar i em va dir una cosa molt curta. Diu, escolti, vostè no en parla del diàleg, vostè el practica. Per tant, als fets em remeto. Respecte al partit, hi ha unes persones que no compartien l'orientació que van prendre democràticament,
Coneix algun altre partit que hagi sotmès a consulta quina és la posició que ha de prendre en una cruïlla tan important? Jo només en coneixo un, que és Unió. I aquests que ara diuen que es pot declarar la independència amb la meitat més un dels escons, per què no accepten la meitat més un? No, la meitat més 4 dels vots absoluts. El partit va agafar una direcció i el qui estava d'acord amb una altra candidatura, el més lògic que estigués amb una altra candidatura. Nosaltres no hem perdut llençols en aquesta bugada, hem guanyat molts llençols, el de la coherència i el de tota la gent que s'ha incorporat en aquest catalanisme ferm, però que alhora té el seny, que busca el diàleg, que no busca la ruptura, i està venint en aquests moments moltes persones perquè veuen que aquesta és l'actitud que més tard o més d'hora ens traurà tot aquest atzucac en el que ens hem posat, perquè no hi ha altra alternativa. I la solució no vindrà dels extrems, ni de l'un ni de l'altre, ni dels immobilistes ni de l'independentisme que pretén una declaració unilateral d'independència. La solució vindrà del mig, del diàleg, d'aquells que siguem capaços i que en tinguem voluntat de parlar, perquè parlant la gent s'entén. Tantes vegades ens ho hem dit, és el que toca fer. I al final, passi el que passi el 27, passi el que passi el 20 de desembre, el que caldrà fer és asseure'ns i parlar. I nosaltres hi estem disposats. I som capaços de parlar, evidentment, amb tothom des de les nostres posicions, de ferma defensa dels interessos legítims de Catalunya com a nació que som i també de la necessitat de governar aquest país, la necessitat de fer polítiques pels aturats, per la gent jove que no troba feina, pels majors de 45 anys, al costat de l'economia productiva i al costat d'intentar recuperar el terreny perdut, que n'hem perdut i molt, dels serveis socials i de les polítiques socials, en l'àmbit de la sanitat, en l'àmbit de l'educació i en tants altres àmbits. Vostès, durant aquests mesos, en aquest debat intern, en aquest referèndum intern que van tenir a Unió Democràtica, han perdut algun líder, han perdut alguns militants. Pot ser que perdin alguns vots de cara a aquestes eleccions? Algunes enquestes els situen fins i tot fora del Parlament de Catalunya. Qui haurà d'assumir responsabilitats en aquesta situació? I d'altres ens situen no dintre del Parlament, sinó en grup parlamentari propi. Per tant, això se sabrà el dia 27. Jo el que noto pels carrers és que hi ha molta gent que necessita una força política, una proposta política des del catalanisme, perquè d'altra manera reduir el catalanisme, el nacionalisme a l'independentisme és tant com lliurar un espai de gent molt important d'aquest país a les mans o de l'abstenció o de forces polítiques que han estat hostils cap a Catalunya, com el cas de Ciutadans o el cas del Partit Popular, entre d'altres. Per tant, nosaltres estem convençuts que hi serem i no dimitirem mai de les nostres idees ni de les nostres propostes. Vostès han estat utilitzant la paraula seny, és el seu eslògan durant la campanya. Avui hem vist com la gran banca espanyola i catalana alerta dels riscos de la independència, també un important empresari. Creu que tenen raó o estan buscant el vot de la por? No, nosaltres havíem dit que moltes vegades que això és una hipòtesi que acabaria passant. Si els bancs no poden estar dintre Europa i han d'estar depenent del Banc Central Europeu, s'aniran a un altre lloc. I això és una realitat que probablement passarà i avui s'ha posat sobre el banc. I això no preocupa els capitals que es aniran movent, això preocupa el crèdit, que al capdavall és el que necessiten les famílies, les petites i mitjanes empreses. Per tant, aquesta és una realitat que evidentment es coneix. Ramon Espadaler, candidat d'Unió Democràtica al 27S, gràcies per ser... En l'acte veig que no l'han Sí, veig que no l'han informat. En l'acte que hem tingut hem mostrat una preocupació molt severa per tal com s'estan portant les coses en aquesta campanya. Hem sentit la veu del senyor Jordi Sánchez dient als ciutadans d'aquest país quines teles podia mirar i quines no, i quan havia d'obrir i quan havia de tancar la televisió. La gent de l'Assemblea Nacional, la gent que estan, en definitiva, en una de les candidatures. Nosaltres ja n'estem bastant tips de tota aquesta situació, per tant, ho he dit en aquest acte i ara els ho dic amb vostès en primícia. No cal que ens vinguin a firmar, no ens cal que ens vinguin a filmar cap dels actes que farem el diumenge. Nosaltres sortim d'aquesta brega, en qualsevol cas, i lamentem profundament que en aquest país es comenci a dictar, i això ens sembla molt preocupant, quina tele hem de mirar, com l'hem de mirar, quan la podem mirar i quan no la podem mirar. Si el país de qualitat que anem a fer és aquest país que alguns dicta el que podem fer, el que podem llegir, el que no podem mirar i el que podem mirar i a les hores que ho podem fer, tenim un problema molt seriós en aquest país. No ens vinguin a buscar el diumenge, ja farem els nostres actes, no cal que ens posin en aquesta roda. Ramon Espadaler, candidat d'Unió Democràtica al 27 de setembre. Gràcies per ser al Telenotícies Vespre i bona nit. Gràcies a vostès. Bona nit. Nosaltres acabem aquí. Després del Telenotícies, avui a TV3, la gran pel·lícula amb The Town, Ciutat de lladres, amb Ben Affleck. Que tinguin, com sempre, una bona nit i també un bon cap de setmana.